KTM, GES i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen aquesta prova. Abans de l'arribada dels estiuejants, les platges de Sant Feliu de Guíxols van acollir la tercera prova puntuable per la Copa Catalana de Trial de Clàssiques. El Motoclub 2D Trial Costa Brava va ser l'encarregat d'organitzar aquesta prova. Bé, una mica la base d'això, nosaltres aquí vam iniciar fa 4 anys el que se'n deia el Clàssic Tour, que eren uns trials socials, i una mica el que volíem era apropar i recuperar una mica l'afició que havia hagut aquí a la Costa Brava, que en l'any 77 es va deixar de fer els 2 dies, que havien estat doncs, bastant reconeguts a la seva època, no? Aleshores, una mica aquí el que volem potenciar una mica l'apropament del trial a la població. Creiem que estem en un punt molt neuràlgic de la Costa Brava i realment el que aprofitem una mica és l'entorn, les vistes, la proximitat al mar i una mica el terreny també ens permet una mica doncs, el ser un terreny molt amb pedres, moltes roques i bastant abrupte, doncs fer un tipus de trial bastant adaptat a les clàssiques. Els 73 inscrits en aquesta prova no van poder gaudir d'un dia assolellat. Tot i això, es van trobar amb un terreny en perfecte estat per la pràctica d'aquesta especialitat. Sí, perfectament. Bueno, patíem una mica en el dia d'ahir, que al ser una Copa Catalana doncs el delegat va venir a revisar les zones, però bueno, una mica amb el terreny que tenim aquí, doncs la pluja ens ha ajudat una miqueta, tot i que també hem de dir que ens ha espantat una mica en els pilots. Però bueno, estem contents perquè el dia ha aguantat i realment el que havíem previst doncs, s'ha pogut fer. Clàssics, pre-72, pre-80, trialers i experts eren les categories en joc i 12 les zones de què constava el circuit al que els pilots participants haurien donat 2 voltes. A la categoria Clàssics, Fernando Cabré va endur-se la victòria després de completar el recorregut sumant tan sols 2 punts. Amb un punt més, Manuel Medina va fer-se amb la segona posició, mentre que Moisés Mestre va completar les 2 voltes amb 4 punts guanyant-se el tercer graó del podi. Es dona la circumstància que tots 3 van participar en motos Fantic. A pre-72, Josep Puig amb una James va realitzar una jornada gairebé perfecta, sumant tan sols 1 punt. Per darrere d'ell, Rafael Sanroma amb la seva Voltaco va aconseguir finalitzar amb 3 punts al seu compte, aconseguint el segon graó del podi, mentre que el tercer millor de la categoria pre-72 va ser Jaume Romeu amb Montesa. Passem a la categoria pre-80, on Martí Font va sumar 4 punts amb la seva Voltaco, aconseguint la victòria de la categoria. Xavier Ribot també amb Voltaco i Ricard Monge amb una Fantic van ser segon i tercer respectivament, tot i que van finalitzar amb els mateixos punts, en aquest cas 10. A la categoria trialers, Blai Jové amb Bossa va pujar al més alt del podi després de sumar 8 punts. Manel Campó i Amfàntic va ser el segon millor d'aquesta categoria, després de sumar 10 punts, mentre que el podi de trialers el completava Ferran Vilarnau, que a lloms d'una triomf va aconseguir sumar 14 punts. I per finalitzar, la categoria experts, on el vencedor va ser Òscar Mí, que amb la seva Fantic va completar les 2 voltes sumant tan sols 1 punt. Sorprenia veure un pilot tan jove competint en aquesta especialitat, on per normes generals solem veure pilots més veterans. Per mon pare, per acompanyar-lo, vaig començar a anar-ho a mirar i com que l'acompanyava va fer una moto també, una altra que volia córrer ell, al final va seguir corrent a la mateixa i em va animar a mi per anar a córrer. Antoni Ramonet va finalitzar segon a la categoria expert, sumant 12 punts, mentre que el podi novament composat plenament per motos Fantic el completava Genís Sánchez amb 13 punts. La propera prova puntuable pel Campionat Català de Trial de Clàssiques es disputarà el proper 9 de juny amb el tradicional Trial del Gall de Ripoll.